La història del cim més alt del Pirineu està plena de llegendes i gestes. Dos alpinistes, un de francès i un de rus, van ser els primers a coronar el cim el 1842. 156 anys més tard, un català ha escrit l'última pàgina que tot seguit coneixeran d'aquesta història. Som fills del pas del temps i de les vides ja viscudes. La tradició i la història ens modulen fent a la vegada de presó i de font d'inspiració. Aquesta obsessió nostra de pujar muntanyes també estarà influïda pels que ens han precedit i serà el testimoni d'aquesta història que passa d'una generació a l'altra. Des de la sortida de Benasc fins a aquest punt havia passat l'increïble temps de 2 hores, 22 minuts i 50 segons. 20 anys més tard, viatjant pels records, pels camins, pels entrenaments i per les motivacions del rècord de l'Aneto, anirem a la recerca d'un temps perdut on emmirallar-se. Veurem com les glaceres ja només existeixen a la nostra memòria. Les curses i els corredors aparentment són molt diferents. I tot aquest món de muntanya ha abandonat l'anonimat que sempre l'havia acompanyat. Ara bé, segur que en el fons no són tan diferents, perquè la dificultat i el vertigen del repte sempre seran l'esquer del desig que ens fa caminar.